Benvingudes i benvinguts al resum de la setmana. Una setmana marcada per l'entrada del Camp de Tarragona a la fase 2, que ha permès, entre altres coses, que els bars i restaurants poguessin començar a obrir l'interior del local amb un 40% de l'aforament. Un canvi que, en molts casos, suposava la primera obertura del local després de 2 mesos. Altres, en canvi, continuen sense veure-ho clar. Vam omplir realment les parts que tocaven, no? De l'ocupació a la meitat, que vam una sí, una no, sempre fem una taula sí, una no, per mantenir les distàncies. Ara comencem, de moment tenim una reserva i ja veurem. A veure, una reserva, tenim una comanda per emportar, jo crec que bé. Ayer ha sido el primer día y la verdad que hemos tenido una buena aceptación, sobre todo por los clientes ya que nos conocen, pero claro, teniendo en cuenta que hay una menor capacidad, enseguida se llena la sala. Si no hi ha diners i de moment hi ha por, difícilment això costarà una miqueta. De totes maneres, nosaltres hem omplert les tauletes que tenim. Els centres comercials, com és el cas de la Fira, també han obert les seves portes aquesta setmana amb un aforament limitat del 30% en les zones comunes i del 40% en cada un dels establiments. Val a dir, però, que al disposar d'un supermercat i 2 establiments més de primera necessitat a la planta baixa, la Fira s'ha mantingut semioberta durant el confinament. Als centres de culte també hi han hagut canvis. Han passat del 30% al 50% d'ocupació. A banda de mantenir les distàncies entre els feligresos, també s'han hagut de modificar o incorporar altres aspectes. Per exemple, pel que fa a l'acte de donar la pau, que ara no es pot fer donant la mà, sinó amb un gest amb el cap. Les piscines i les platges també tornen a ser accessibles al públic general. En el cas de les platges, i malgrat que mai han estat tancades, no ha estat fins a la fase 2 que s'hi ha permès el bany recreatiu o prendre el sol. En el cas de les piscines, d'ús esportiu i recreatiu han reobert amb un aforament del 30% de la seva capacitat. Els que de moment resten a l'espera i ja posen però la mirada a la fase 3 són els apartaments turístics. Els apartaments turístics seguiran tancats uns dies més a l'espera de nous llogaters. L'epidèmia del coronavirus ha posat contra les cordes aquesta vessant del turisme, que ha rebut cancel·lacions des de l'inici de la declaració de l'estat d'alarma. Una situació que preocupa el sector, que augura que les pernoctacions baixaran respecte a la temporada passada. Ara bé, des de l'Associació d'Apartaments Turístics de Tarragona confien en que l'evolució de la desescalada, així com també l'eliminació de la quarantena per a aquells turistes estrangers, pugui ajudar a salvar lleument la campanya d'estiu. És el bàsic per nosaltres, diguéssim, perquè després de tant temps que només rebíem cancel·lacions, ara comencem a rebre reserves, depenem una miqueta també de lo que és la mobilitat i esperem que s'obrin fronteres i comencin a operar vols. Però bàsicament nosaltres tenim un turisme sempre sí, que és un 50% de turisme nacional i un 50% de turisme estranger. Paral·lelament, des de l'entitat s'insisteix en que els apartaments i els associats hauran d'incrementar les mesures de seguretat per evitar nous contagis, un escenari que serà possible amb l'augment de la higiene i desinfecció de cada apartament. Malgrat tot, també s'apel·la a la responsabilitat individual de cada visitant. Apel·lem a la responsabilitat de cadascú, no? Però si algú ens ho demana, procurarem tindre tant els hidrogels perquè la gent quan entri als establiments i sobretot a la recepció es puguin tindre les mesures sanitàries correctes, que pensem que si jo surto, evidentment aniré preparat, m'enduré la meva mascareta. Però bé, si algú ens ho requereix, estarem encantats de facilitar-los. Pel que fa al tipus de turista que es preveu que visiti la zona de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre, els professionals apunten que el turisme nacional tindrà un pes important, però confien en que la futura obertura de fronteres també permetrà que els turistes internacionals ajudin a suavitzar una temporada que ja tillen de complicada. I l'arribada d'aquesta fase 2 també ens ha deixat una imatge atípica. Així es portava a terme la primera manifestació a Reus des que va arribar la pandèmia. Distanciament social, pancartes individuals i mascareta obligatòria. Una concentració organitzada per Endavant Baix Camp i en què s'hi van unir prop d'un centenar de persones amb la voluntat de reactivar la mobilització als carrers i en defensa dels drets socials que, segons asseguren, s'han perdut arran de la Covid-19.
Una primera manifestació en temps de Covid-19 que ha obert les portes a recuperar els carrers. Mostra d'això ho és el retorn dels avis i àvies de Reus per la Llibertat, que, segons han anunciat, tornen aquest pròxim dilluns 1 de juny a la plaça del Mercadal per reclamar la llibertat dels polítics independentistes que es troben tancats a la presó des de la tardor del 2017. Això sí, ho faran a 11:45 del migdia per garantir la participació de la gent major de 70 anys. Moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. A la tornada ens acompanyarà aquí al plató de Canal Reus el director assistencial de l'Hospital Sant Joan de Reus, Salvador Sarrà. Fins ara. I avui al plató de Canal Reus ens acompanya una vegada més el director assistencial de l'Hospital Sant Joan de Reus, Salvador Sarrà. Benvingut una vegada més. Com dèiem. Gràcies, bon dia. Que ja és casa vostra, això. Sí, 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 hem vingut unes quantes vegades. Abans de començar a parlar de salut pròpiament, deixi'm que li pregunti sobre el ball de dades que hi ha a les diferents administracions sobre el nombre de casos de coronavirus. Salut, deia fa unes setmanes, canviava la seva metodologia, el Ministeri ho ha fet aquesta setmana. Salut, ara diu que no compta els casos sospitosos. Què és el que hem de fer? Nosaltres hem d'escoltar el que ells diuen, però és molt fàcil. L'autoritat sanitària competent ha de decidir un criteri. Tothom compta criteris de diferent manera. França, Alemanya, Espanya, Catalunya... Tu pots comptar de diferent manera, però has de fer un criteri que tots siguin igual. Si a mi em dius quin és el criteri, jo crec que el d'ara és bo. La gent... Hem canviat... Hi ha una cosa molt important. Quan va començar la pandèmia, no teníem recursos, i això s'ha de reconèixer, per poder fer testos a tothom que tenia clínica. I vam fer allò que és... més senzill, que diu que deu ser tots a casa. És igual d'eficaç, però és més exigent. La gent ha hagut de tancar negocis, hem deixat de veure els nostres pares, hem hagut de deixar d'anar a les coses, més radical. Però és el que vam poder fer amb els recursos que teníem. Ara tenim prou força sanitària per fer testos de PCR a tothom que tingui clínica. Per tant, ara estem fent el que ens hauria agradat fer el primer dia de la pandèmia. Vostè té clínica, a vostè li faig una PCR... Si surt positiva, el compto com un cas, i de pas controlo molt bé tot el seu entorn. I si algú de l'entorn fa clínica, li faig el mateix, una PCR. Llavors focalitzes molt més que el que està aïllat i és positiu, és un cas. I aquest el comptes. I després hi ha un altre tema. Quan el comptes? El dia que li fas la prova o el dia que tens el resultat? Tot és vàlid, però has de definir com ho fas i sempre ho has de fer igual. Penseu que hi ha llocs de Catalunya que entre que amb algú li fan un frotis... a la faringe, i el seu resultat poden passar 4 dies. Per tant, de quin dia és positiu aquesta persona? Quin dia el declaro? Com el dia que sé que li van fer el frotis, això és el que ha provocat aquest ball. Per tant, nosaltres, com a comunicadors, què és el que hauríem de tenir clar? El que us digui el CatSalut, que són els que ells han de marcar el criteri, que hauria de ser igual a tot el territori, i que per mi queda molt clar que és el dia que la persona surt positiva i que tenim el resultat. Però al final crec que ni ells ho tenen molt clar, perquè veiem aquest ball de dades, el Ministeri també va per un altre costat, i al final, clar, nosaltres com a comunicadors també trobes què és el que li dius a la gent, perquè al final la gent el que vol és proves de quins casos hi ha i quins casos no hi ha. Però no canvia gaire. L'evolució de la malaltia és la mateixa, perquè això dona petits matisos de si avui has tingut 30 casos més o menys. Però l'evolució de la malaltia amb gràfics, si ara et fico una gràfica d'infectats, veuràs que l'evolució és bona, que anem millorant, i això és el que importa. Encabat si són 80 o 42 o... Mireu bé la globalitat de les dades i quedareu més tranquils. I tot va agafant... I aquí és igual. Aquí i allà, vull dir, les dades són positives, té una evolució prevista i això és el que compta. Ara deia, l'evolució és bona, per tant entenc que estem fent la desescalada bé. Almenys aquí al Camp de Tarragona, que ja estem a la fase 2. La fase 2, sí. Aquí és... Hi ha dues coses, com està la població i com estem a l'hospital. La població està a fase 2 i nosaltres intentem que també a l'hospital adaptem aquesta fase 2. Què vol dir això? Vol dir que les mesures preventives que puc prendre jo al meu hospital segurament han de ser diferents de les que prengui un hospital en fase 0 o en fase 1, perquè el coronavirus és una malaltia comunitària. Si a la comunitat estic en fase 2,
potser al meu hospital podem relaxar algunes mesures que no poden fer en altres llocs. Per això els hospitals de les diferents zones de Catalunya estem també en fases diferents, que és el que toca, a l'hora de fer PCRs preventives, a l'hora de mesures d'aïllament de malalts, a l'hora de permetre o no visites de pacients, tot això intentem adaptar-nos a la nostra comunitat. Per tant, entenc que la gent, com bé deia l'última vegada que també es va seure aquí, ha de començar a tornar als hospitals i... I a mover l'hospital per visites d'acompanyants a les tardes. No ho hem fet de cop, no pot anar tothom tot el dia a l'hora que vulgui, però ja no hi ha l'aïllament de la persona ingressada. Cada dia de 3 a 8 de la tarda a tot l'hospital es pot anar a visitar els ingressats, excepte la planta que tenim una planta especial només de coronavirus, que ja hem reduït l'horari de 3 a 6, però que també s'hi pot entrar ja. Si parlem d'aquestes pors, per exemple, anem a escoltar el que ens deia aquesta setmana el regidor de Salut de l'Ajuntament de Reus, Òscar Subirats. Jo crec que a nivells generals ho estem fent bé. I no només ho estem fent bé, sinó que hauríem de perdre una mica aquesta por que ens paralitza, totes aquestes visions alarmistes, i que, seguint les prevencions que correspon per part de cadascú, comencéssim a recuperar una altra vegada el que és la vida el més normalitzada possible. Té raó. Per tant, el regidor, aquesta és l'actitud que hauríem de tenir ara mateix? La vida més normalitzada possible, això que anomenen la nova normalitat, sí, la nova normalitat. Però és un tema cultural. Si en altres països europeus els dius, escolteu, ara ha baixat el coronavirus, el risc d'infecció, el número de morts, algú et dirà, però ens hem oblidat del que ha passat aquests 2 mesos? Som capaços, com a societat, de mostrar que som madurs i que dius, vale, jo ara no tinc casos, però hem enterrat 10.000 persones a Catalunya, o 12.000. Hi ha hagut un munt de gent plorant. I ara què passa? Que perquè podem anar a fer una cervesa amb els amics ja no me n'en recordo. I això és cultural. Això no ho pots ni imposar. Hi ha cultures que no cal que els hi diguis. Diu, perdona, jo tot aquest any me relaxo, faig la vida el més normal possible de manera diferent. I segurament no podré fer grans espais tancats amb molta gent en tot l'any. Diu, oh, no passarà res, home. No ho sé. No ho sé, però la gent que culturalment ho entén no li has de dir. Diu, no em facis fer el mateix que altres anys. No em ve de gust, perquè m'ha enterrat molta gent. I no em vull oblidar els que s'han mort. O hi ha gent que no s'ha mort, però ha patit molt. Diu, ara els hem d'oblidar, perquè ja... No siguem tan llatins i tan mediterranis. Siguem una miqueta més freds i diguem, no passa res si durant un any ho fem normal, però no, una mica diferent. Sense grans espais plens de gent, sense espais tancats amb moltes aglomeracions, i no passarà res. S'acabarà l'any i serà un any que explicarem i llavors tindrem la satisfacció de que si ve algun rebrot, que pot venir, no serà per una mala actitud nostra. Per tant, podem fer de tot, més o menys, però sempre amb les mesures... Hi ha mesures molt ben dictaminades, jo crec. Ara diuen que hem de portar mascareta als espais públics, portem mascareta. És a dir, no hem de tenir por de fer les coses que a poc a poc, amb aquesta desescalada, ens van dient que podem fer, però al tanto, o sigui, fem-ho amb seny. Les normes de desescalada ja posen seny. Si tu fas el que et diu la norma, ja fixa-t'hi que no pots fer tot. Quan et diu que heu de ser 10 persones o 15 en una cafeteria, doncs no podem ser 25. Home, de 15 a 25 diria un... No, diríem, no passa res. Sí, ens han dit 15, doncs 15. Ens han dit mascareta. Ens han dit que no fem, fem-ho, perquè és perdre la por, però amb unes limitacions que s'han de seguir, segur. Parlem de pacients, doctor Sarrà, perquè quin és el panorama que tenim ara mateix a l'hospital? Tenim encara pacients ingressats per Covid-19 a l'hospital? Bé, hi ha una circumstància que t'anomeno perquè ho conegui la gent. La Regió Sanitària de Tarragona ha decidit que 2 hospitals de la demarcació de Tarragona seran hospitals de referència de coronavirus, que són l'Hospital de Joan XXIII de Tarragona i el Sant Joan de Reus. Què vol dir això? Que dels 5 hospitals que tenim, comptant el Pius de Valls, l'Hospital del Vendrell i Santa Tecla, i els 2 que he anomenat, aquests 2 últims són els que podrem ingressar pacients afectats de coronavirus. Per tant, tots els del territori aniran destinats a aquests 2. Exacte. En funció d'una distribució poblacional que s'ha encarregat de fer la Regió Sanitària, aquests 2 hospitals han d'estar preparats tot l'any per poder tenir ingressats amb coronavirus a les 3 unitats on poden estar, que és d'urgències,
a la unitat de cures intensives i a planta de medicina interna. Per tant, hem doblat o tenim espais protegits i aïllats en aquests tres llocs, els dos hospitals. I això es mantindrà tot l'any. Pot ser que ho mantinguem preparat, fixa't tu, amb zero malalts. Jo no sé què passarà el mes de juliol. Ara mateix, quants en tenim? En tenim 8. 2 a la unitat de cures intensives i 6 a la planta d'hospitalització. Però el recurs, el mecanisme organitzatiu, estructural i assistencial de tenir sempre 2 mòduls separats, tant a UCI com a planta com a urgències, on jo pugui visitar un coronavirus separat de la resta, ho mantindrem tot l'any. I hem estat capaços de demostrar que ho podem fer. I per això se'ns ha donat la possibilitat de ser hospital de referència. Això en la resta de malalties que no tenen res a veure amb el coronavirus, en el dia a dia normal de l'hospital, afectarà d'alguna manera? No. No, no, al revés, està preparat perquè no afecti. Precisament et diuen, vostè ha de demostrar que pot fer tota l'assistència que el Camp de Tarragona, o en aquest cas el Baix Camp, es mereix, però m'ha de reservar un espai per un possible brot avui, demà, la setmana que ve, el mes que ve, de coronavirus. I ha de poder compaginar les dues coses. I això és el que ens ha donat feina aquestes últimes setmanes. Molta. De fet, amb la fase 1 van començar a fer-se les proves PCR als centres d'atenció primària i això és un fet molt important perquè ara en la fase que estem és molt important detectar aquelles persones que s'han de confinar a casa seva. Quin és el protocol, per tant, a seguir en cas de que una persona ara se li sigui diagnosticada de la Covid-19? Estan en mans d'atenció primària, que també és un fet que haguéssim hagut de poder fer des del primer dia. L'atenció primària arriba al territori molt millor que els hospitals, coneix més bé la seva població i hi ha una confiança que és molt diferent. L'hospital és més tecnificat, la gent ho veu com a molt llunyana i, a més, aïllem a la gent de casa seva. Ara, per fi, hem pogut fer, doncs, això, repartir testos a totes les àrees bàsiques de primària i ells són els que s'encarreguen de dictar les normes d'aïllament de la persona que surt positiva i del seu entorn. I normalment depèn ara de primària que els hi donen, tenen molt bé protocolitzat com controlar els infectats, els seus familiars, quan repetir la PCR, a qui fer-la, a qui no fer-la. Ara és una situació, jo crec que ideal i òptima, que ens hagués agradat poder-la fer abans. Una altra de les preguntes que encara hi ha sobre la taula, malgrat que encara que estiguem en aquesta fase 2, és què passaria en cas d'un rebrot? Ja t'ho he contestat. Tenim un hospital a punt. Tenim els dos hospitals. La qüestió és què passaria si hi hagués un rebrot en la ciutadania, tenim els anticossos preparats, hi hauria un rebrot, la incidència seria més gran aquí al Camp de Tarragona i, per tant, aquells hospitals que ara han deixat de ser de Covid-19, per dir-ho d'una manera, tornarien a ser-ho? Segur que si hi ha un rebrot de dimensions espectaculars, tots 5 hospitals tornarem a jugar. Però ja hi ha uns càlculs fets. Però estem preparats? Aquesta és la pregunta. Sí, a nivell organitzatiu, del tot. I ja hi ha uns càlculs fets que ja diuen de quin número d'infectats obligaria a obrir la resta d'hospitals. Si em preguntes a nivell serològic, això és un món, filla, perquè encara no coneixem el virus. Han passat 2 mesos i encara no sabem molt bé. I la gent que s'ha infectat i ha fet anticossos, el mes d'octubre encara els tindrà, encara funcionaran, encara no, perquè la grip, jo agafo una grip aquest any i l'any que ve la puc tornar a agafar, això ho sabem tots. Els anticossos d'aquests virus duren uns mesos, no és per tota la vida, com altres virus, el sarampió, o la varicela. Jo vaig passar la varicela, no la passaràs mai més. Però aquests virus respiratoris no, tenen la futilesa dels anticossos és més petita. Per tant, no sabrem què passarà fins que passi. Fins que passi. Això vol dir que el tindrem aquí encara durant molts mesos més, fent-li preguntes i preguntes. Esperem que no sigui sobre el tema, però que totes aquestes preguntes que encara hi ha sobre la taula i que encara no sabem molt bé del virus continuaran. Salvador Sarrà, director assistencial de l'Hospital Sant Joan de Reus, moltíssimes gràcies una vegada més per estar aquí a les instal·lacions de Canal Reus. Gràcies a vosaltres. I fins aquí el resum de la setmana. Nosaltres ens acomiadem amb l'orquestra de la Universitat Rovira i Virgili i aquest Al·leluia. Recordin que tota l'actualitat informativa del territori la trobaran a la pàgina web de Canal Reus, canalreustv.cat i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon dia.